Hello, how are you? No m'he equivocat, no és un vídeo en anglès, és un vídeo per vosaltres. Com estàu? Estàu bé? Espero que sí. Bueno, avui vos duc un vídeo xerrant de matemàtiques del que farem a continuació sobre les unitats més grans que els metres i exercicis de pràctica. D'acord? Si bé és cert que ja vàrem fer un taller de longitud la setmana passada en les unitats més petites que el metre, les unitats més grans, evidentment, també les empram. És vera que no les empram tant o tan sovint com les petites i que si hem de triar una de les tres unitats més grans que el metre, que tenim decàmetre, hectòmetre i quilòmetre, normalment xerram en quilòmetres, d'acord? Bé, el que heu de saber són les equivalències que teniu a l'explicació, que un quilòmetre són 1.000 metres, un hectòmetre són 100 metres i un decàmetre són 10 metres. Igual a l'inversa. 10 metres és un decàmetre, 100 metres és un hectòmetre i 1.000 metres és un quilòmetre. Què podem mesurar amb aquestes unitats? Que això és una feina que vosaltres heu fet. Heu de pensar en unitats grans, amb coses que requeriran un valor major. Per exemple, en quilòmetres, la distància entre ciutats, entre pobles, d'acord? Hectòmetres. I dels hectòmetres tal vegada m'observeixin un estadi olímpic, una pista d'atletisme, un camp de futbol. I els decàmetres tal vegada edificis, d'acord? Així que, tenint en compte això, que ho teniu explicat a la feina, en el document on teniu la feina, si teniu qualsevol dubte m'ho deis i ho repassam, d'acord? Una altra cosa important és, recordeu quan vam fer a la classe tota la feina dels nombres decimals, que dèiem, nombres decimals ens acompanyen, estan a la nostra vida, els tenim per tot. I vosaltres vareu fer un treball de nombres decimals, que sí? Recordeu que molts de vosaltres m'han posat com a dada decimal la vostra alçada? Veus la importància dels nombres decimals? Perquè estan per tot, d'acord? Què volia això de... Per què vos estic xerrant ara de nombres decimals? Perquè, per exemple, ara tindreu uns exercicis que, si veus l'exemple que vos adjunta, és molt fàcil seguir-ho, però vos ho vull explicar. Jo puc dir que mesur 165 centímetres, i si ho dic en metres, puc dir que mesur 1,65 metres. Tenim la forma incomplexa i la forma complexa. Jo puc dir que d'Esport Andratx, ara m'ho invento, no ho sé exacte, però imagineu-vos que d'Esport Andratx hi ha 5.231 metres, però també puc dir que hi ha 5,231 quilòmetres, d'acord? És a dir, veureu en els exercicis, poden fer tant de forma complexa com incomplexa. És el mateix dir que un camp de futbol mesura 75 decàmetres, d'acord? Que dir que una persona mesura 1,53 metres. El que ben que dir és que tant ho poden fer servir amb forma complexa o incomplexa, utilitzant els nombres decimals o no. Ho veureu en els exercicis, és molt fàcil si seguiu, sobretot per les alçades i les distàncies és per el que més ho feim servir, d'acord? Si jo vull dir, aquest jugador de bàsquet mesura 1,98 metres, també puc dir que mesura 198 centímetres, d'acord? Això són les formes complexes i incomplexes. Unes són utilitzant el nombre fora coma decimal i en els altres canviant l'unitat i posant la coma decimal. Espero que vos hagi quedat superclar, segur, perquè és bastant senzill, i si no vos ha quedat clar, m'ho feu saber i vos ho torno a explicar, d'acord? Mireu almenys si vos surten els exercicis, perquè mirant els exemples és bastant senzill. Així que res, ànimo, xicos i xiques, i ens veiem demà en un altre vídeo. Adeu!